Què és un obrador? Un obrador compartit és dins l'espai agrari, com ja en d'altres obradors, és aprofitar els excedents que tenen els pagesos i fer-ne un semi-elaborat. Quan parlem d'un semi-elaborat o d'un elaborat, seria, parlaríem de sopes, de tomàquet fregit, de melmelades... Per tant, aprofitar doncs, aquests excedents que tenen els pagesos perquè tinguin un producte a més valor afegit. No? Per tant, aquesta és la idea marca i simplificada.